Crec que encara coses que falten, crec que falta traslladar tota aquesta activitat. Si algun partit ha destacat per generar documents, per generar propostes, per generar alternatives, crec que hem sigut nosaltres. I sobretot una de les coses que ens han faltat moltes vegades és aconseguir traslladar tot aquest moviment, tota aquesta feina, traslladar-la a la societat. Per això crec que una de les coses que hem de treballar moltíssim, sobretot de cara a aquests propers anys, és el moviment en quant a traslladar totes aquestes informacions i accions a la gent. Per tant, crec que és clau reforçar els mitjans de comunicació, reforçar la política de comunicació de cares al poble, sigui en xarxes socials, sigui en activisme per internet, al carrer. Crec que ens falta tota aquesta recuperar una mica el carrer, no? I realment tornar a ser aquella força de l'esquerra popular del carrer. És a dir, crec que hem de recuperar el carrer, que cap altra formació ens adelanti amb aquestes coses. I, evidentment, mai perdre que venim, si en aquests 25 anys hem destacat per ser els tres principis bàsics, que són esquerra, ecologia i llibertat, crec que en aquests tres propers anys hem de mantenir i hem de reforçar aquests tres pilars i aconseguir obrir-nos encara per ser aquesta alternativa que comentava, que crèiem que havíem de portar. Per ser alternativa ens hem d'obrir, hem d'aconseguir captar molta més gent que participi i s'identifiqui amb els nostres valors.